El pavelló municipal de Bon Pastor ha acollit la jornada d'handbol que ha servit per retrobar vells amics. La diada esportiva ha començat amb el partit entre l'equip infantil i el Barça, que ha servit per escalfar motors. El plat fort, però, ha arribat amb el retrobament dels antics integrants dels equips d'handbol del Jesús Maria i Josep. Jugadors de les diverses èpoques han tornat a sortir a la pista per disputar un partit que ha servit per rememorar vells temps i, sobretot, passar-s'ho bé. Tornar a veure tots els meus antics companys, amics, poder recordar vells temps molt macos, més que jugar amb vol també, però veure'ls amb ells també ha sigut el motiu, vaja. Bé, m'he retrobat amb molta gent que feia molts anys que no veia, i bueno, doncs molt bé, la veritat és que molt content. És una bona oportunitat per tornar a recuperar sensacions, amistats i, evidentment, l'espírit que realment és l'esport nostre, que és l'handbol. Tornar a veure gent coneguda del JMJ, del Sant Andreu Handbol, gent amb la que no havies coincidit però que recordes i podem fer un partit com avui realment que fa molta il·lusió, tant de bo es torni a repetir ben aviat. Doncs ha estat molt divertit perquè ens hem retrobat gent que feia molts anys que no ens trobàvem, feia més de 15 anys amb alguns i estem il·lusionats perquè en tornarem a fer cada any. Ha sigut magnífic. És una cosa que crec que la tindríem que repetir més per a aquestes trobades esportives i a parts socials. La jornada ha acabat amb un pica-pica per recuperar forces i posar-se al dia després de tots aquests anys.